Per mi és, o sigui, un orgull estar avui aquí. Ha sigut impressionant el moment de sortir al camp i d'estar aquí al camp de l'Espanyol. Soc molt perica i la veritat és que molt contenta d'avui. Sí, la veritat és que ha sigut molt dur, portem molts anys lluitant, molts anys entrenant, moltes hores, i al final aconseguir alguna cosa com el que hem aconseguit, no sé, és que estem supercontentes. Mundial de Barcelona, amb la selecció. Ara amb el club comencem, la Lliga, la Champions, i després Mundial de Barcelona, que és el més important. A més, ens fa molta il·lusió perquè és aquí a casa.